tot és gris. O és el temps, o és el meu cor tan indecís. I darrere els vidres o és el món que es perd qui sap on, dins la boira d'aquest món incert. Tot és gris. O és el fred o és el pensar que no t'he vist. I la vida que passa i jo m'enric com d'un film antic fet de l'ombra d'aquell temps difunt. No em digueu el camí perdut. Avui és el primer dia més enllà d'aquest meu paradís. de la llibreries és reafirmar amb la gent que continuem en el món del llibre. Tenim molts problemes, però continuarà. I creiem que el suport ha d'anar a les llibreries que continuem. Presentam una nova novel·la en Sebastià Bernarda, novel·la policiaca, ja fa estona que no em farà, de policiaca. Perquè no ens seré, no ens farà de gusto. Ho presenta el mestre Toni Serra, mestre de la novel·la policiaca mallorquina, la terra inexistent i res més. Toni Santoni. Gràcies. Bueno. És que el whisky està molt aigualit, eh? O llavors tu, quin whisky? Quin gran Pepa. Jo som el tinent Fol. Vostè, en Andreu Julià? De vegades. Me pot explicar què feia vostè, precisament, de vora o molt a prop del cadàver de na Joana Borràs? Per ventura la seva feina. No, probablement vostè el d'assassí. Bé, tot és discutible. Bueno, tot és discutible. Bé, bon vespre. Jo me van demanar per presentar llibres, la nova novel·la negra d'en Sebastià, quan realment havia promès que la darrera presentació que jo faria en aquesta puta terra inexistent seria la d'en Bartomeu Barceló, que és l'infància transparent. Però quan em van demanar em van dir que era Sebastià, que era novel·la negra, evidentment no em vaig poder negar, perquè en Sebastià per mi té una devoció especial perquè és el botet, perquè en el fons és el botet. Penseu que jo li guany de 40 anys. O sigui, imagineu, és un albotet exactament de 35 anys. I un albotet de 35 anys que ja, fins hores d'ara, ha publicat més d'una quinzena de llibres. Bastant més d'una quinzena de llibres. Aleshores, per mi tot això ja és important, sobretot perquè té 35 anys. I que avui dia ha publicat llibres, sobretot llibres que se'n van, que no estiguin dins el consorci exactament nord-americà, o dins el consorci de lo que se diu el bestseller, o dins el consorci que se diu de la literatura light, és una gosadia extraordinària, perquè lamentablement els llibres, i sobretot amb un govern blau com tenim en aquest moment, lamentablement els llibres se venen poc i la societat està marcada dins unes línies que no tenen res a veure dins el món de la literatura, sinó més bé dins el món de grans negocis per poca gent que foten dos bes de ciutadans. Clar, i aleshores, per mi, que una persona com en Sebastià, 35 anys, vagi publicant, per mi és una especial satisfacció. Jo vos voldria fer unes petites referències. Per exemple, en Sebastià ha fet incursions dins el món de la poesia, i podríem parlar de Passaport de sang, Breu Blut de València, entre el 98 i el 2007, van publicar. Després va fer incursions dins el món del relat, o sigui, es conte, dels quals jo tenc record d'haver llegit, no sé si no ha publicat més, tenc record d'haver llegit tres obres seves, com són A la setmana no hi ha temps per a la compassió, que es va publicar el 2002, El dia del alliberament, el 2006, i L'estret de Torres,
el 2006. No sé si n'hi ha cap més, però jo són els que realment he llegit. Aleshores, per mi ell té una gran novel·la, que per mi és la novel·la d'ell més interessant i més important, que és El Blaus de l'Horitzó. Blaus de l'Horitzó és una novel·la realment aquí on hi ha un Sebastià Bennassa que ha fet una feinada, narrativament parlant, ha fet una feinada extraordinària i que jo sempre la recomano i la recomano per tot aquí on vaig. A mi m'agrada inventar, m'agrada improvisar, m'agrada fer el que me passi per nassos. I perquè si no, trob que la literatura, això és la literatura és llibertat i la literatura fas el que te passi per nassos. Si no, ja no és literatura. Dues cites d'aquesta novel·la, que els necessit fer. Una d'elles és, diu, fer un espai sobre poesia i música que sorprenentment l'ha passat als emperons sempre inquietants del censor. Sempre inquietant del censor. Un tipus al qual no suporten un funcionari gris i avorrit, el qui tots dos haurien llançat de cap al tejo. Per mi això és molt significatiu, vull dir, perquè les generacions joves, això dels censors, diuen que no saben què és, però nosaltres, els que van viure el franquisme, que van viure posteriorment la guerra civil, sobretot la postguerra, aleshores sabem perfectament que és un censor. Però a més vostè diu més, és mentida que avui dia no sabin que és un censor, per mort que avui dia hi ha més censors que mai. Hi ha censors oficials, a dins les institucions oficials, hi ha censors en els mitjans de comunicació, si els de convé o no els de convé, hi ha censors dins la societat que ens estan censurant tot, per tant, és mentida. Avui dia segueixen havent-hi censors. La teva Mallorca nativa, la pedra que sura i que els propis mallorquins han venut i corromput a cor que vols. Allò sí que és una vergonya, un mal que no té cura. En el fons, però, senties enveja d'ell, del personatge, per haver pogut viure el temps en què el periodisme, encara ben artesanal i viu i sentit, no com ara, que amb un ordinador i un corrector de text qualsevol persona pot fer un article d'opinió i no dir absolutament res. La cultura la volen destrossar. La cultura l'envien en el intermolar, la queixa, en el cementeri del metre i totes aquestes històries. Vull dir, aquí està la gran tragèdia. I això els convé. I quan més blaus són, més els convé, perquè volen convertir-ho tot en un territori blau. Hem vingut aquí per parlar de la novel·la negra darrere que ha fet. Que el de Mar no sempre tapa. Però clar, abans hi ha hagut altres novel·lístiques a Barcelona. Jo la primera, i ell ho sap, i jo li vaig dir personalment, que era el Boixí de Ciutat de Mallorca, o que jo no sé si se hauria dir el Boixí de Palma de Mallorca. Ben bé si ho hauria per aquí. Però... Ara sí. Bé, el Boixí de Ciutat de Mallorca, que se va publicar el 2000, exactament el 2000, a mi no me va entusiasmar excessivament. I li vaig dir, crec que aquí has fet poca feina, crec que aquí ho recordes, crec que tu hauries d'haver fet més feina, etc. No m'entusiasma realment. Després va sortir, 5 anys després, Cartes que no lliguen, que va tenir molt d'interès i molta afició, perquè tot d'un allà, com que ell anava matant tots els escriptors, molts dels escriptors els anava matant, una angeleta que també diuen que escriu i coses d'aquestes així, també la va tenir per allà, la va ficar a terra i tota una sèrie d'històries d'aquestes. Però és més sòlida que no la novel·la del Boixí. I dic, va tenir aquesta major repercussió perquè ell dia totes aquestes sèries d'escriptors. Després vaig fer per mi una altra novel·la que me va interessar prou, l'any 2008, que era Jo no t'espera, basada... És negra i no és negra al mateix temps. Vull dir, està jugant entre els dos límits. Bueno, sí que hi ha límits en la literatura. Està jugant allà. Per exemple, Jo t'espera una cosa que és
magnífica, que quan diu començava a ser un bon personatge de novel·la negra, referint-se a un dels protagonistes. Començava a ser un bon personatge de novel·la negra. Que en aquest món és molt millor, en aquest món és molt millor ser mediocres, que en el fons és el que vol la nostra política, que fosem una societat de mediocres, o sigui, d'analfabets, que saben llegir i escriure, però no saben ni que llegeixen ni que escriuen. Per tant, vull dir, és el que els interessa en el nostre polític. Hi havia un personatge real, viu. Bueno, si és que els personatges són reals i vius, jo no sé si tots són morts i nosaltres vivim una època tal volta que mos pensam i resulta que ja estem a l'any 5200 i resulta que diuen que estem a l'any 2011 i aleshores aquest personatge tal vegada ja no existeixen. Però ell, per exemple, ell sempre ha confessat, i fins i tot quan li han fet entrevistes, que així ho ha dit, ell ha confessat que hi ha hagut una persona que era un professor. A més, era curiós, perquè és un professor de filosofia pura, que no sé què vol dir. Filosofia pura. Perquè no hi ha res més inculte si filosofia. Sobretot si és filosofia catòlica. Però, en fi, és igual. Deixem-ho córrer. Aleshores, ell sempre ha confessat que ha hagut una persona, que és professor, que és el que el va realment influenciar a l'hora de viure apassionadament la literatura. I probablement el va maldir més d'una vegada aquest professor, també. Perquè com que aquest professor, que després vos diré qui era, aquest professor els ha fet llegir Cortázar. Aquest professor, perquè és mort ja, perquè ja és mort, vaig equivocat. Perquè jo ara estem l'any 2030 i això devia passar de l'any 1990 o no sé si tant i tot. 90, sí, 1990. Bé, aquest professor era Antoni Figuera, que a més, professor d'un seminari. El seminari de Sant Pere. O sigui que aquest lot, sense voler, va fer literatura, però també feia de seminarista. Ara imagineu-vos les contradiccions que hi ha dins el món de la literatura. Seminarista, novel·la negra, etc. Imagineu les contradiccions. Jo no puc seguir parlar d'ell sense la seva tasca, diguem-ne, periodística, sobretot que ha desenvolupat, bàsicament, a través del Diari de Balears. Ha publicat altres llocs, però realment ha publicat, i encara continua publicant, és en el Diari de Balears. La seva altra gran passió, i és una passió, per altra banda, moguda, en certa mesura, per un altre personatge, també mort fa una sèrie d'anys, que aquest era un catedràtic. Que aquest era un catedràtic amb totes les conseqüències. No un càtedro, perquè hi ha dues coses. Els catedràtics, que n'hi ha qualcun, fins i tot en el territori vivenc, però també la majoria, molta majoria, són càtedros, que hi ha una gran diferència. No la vos explicaré, si voleu anar a un diccionari, no ho trobareu, per altra banda. La seva excepcional i extraordinària passió per Lisboa i per Portugal en general. La seva passió que la va, diguem-ne, tal vegada iniciar, va ser en Perfecto Cuadrado. Perfecto Cuadrado, vull dir que és un home d'una gran vitalitat portuguesa, per dir-ho de qualque manera, i que a través de Perfecto i a través d'això, en Sebastià va conèixer Pessoa, va conèixer Esa de Queirós, va conèixer Sacarneiro, va conèixer Lobo Antunes, Carriu, Lobo Antunes, va conèixer Miguel Torga, un dels grans personatges també portuguesos, Miguel Torga, que té un dietari que és magnífic, perquè un dels dietaris de Miguel Torga, part d'ell, parla de Mallorca, perquè va estar a Mallorca, Miguel Torga, que era metge, per altra banda, i que a més no volia que li publicassin el llibre. Se volia ell mateix autopublicar, perquè les editorials eren merda, perquè publicaven allò que els convenia. I en Miguel Torga estava convençut que a l'editorial ell no se volia sotmetre a un lectors, un possible lectors. Avui dia ja han desaparegut els lectors, per altra banda. Avui dia els lectors són molt més senzills. L'editorial deia, això que va, bestseller, val. Això que va, experimental, merda. Això que va, merda. I en aquest sentit sí que han canviat fonamentalment l'editorial. I aleshores,
En Miguel Torga també és un dels personatges, en Mario Cesarini, per exemple, tota una sèrie de gent, d'escriptors portuguesos que també va mamar en Sebastià i que, vulguin o no vulguin, el van influenciar, afortunadament. Sobretot la novel·la que vos he parlat, que era El Val de l'Horitzó, aquí on realment hi ha una major densitat de la novel·lística o de la literatura portuguesa. I ara vos hauria parlar La mà no sempre tapa, a més no crec que s'ha fet molt tard. No sé si n'hauríem de parlar gaire, La mà no sempre tapa. Sí, trobo que sí, que no s'ha dit qualque cosa. Bueno, jo crec que La mà no sempre tapa, que ha publicat l'editorial Moll, crec que té un premi, però com que això dels premis tampoc a mi no m'interessa gens ni mica, ni m'importen un rave tot això dels premis. Però La mà no sempre tapa, jo diria que per mi és de les seves millors novel·les de gènere. A pesar que, com ja dic, n'hi ha qualcuns que tal vegada s'han dat més preferències per cartes que no lliguen, però per tot el que m'has explicat abans, però realment La mà no sempre tapa, jo crec que és més densa, però més fàcil de llegir també, perquè no és gent complicada de lectura, però hi ha més càrregues de profunditat dins La mà que no sempre tapa. Si hem de ser francs, jo no vos explicaré històries, no vos explicaré, diguem-ne, l'argument, perquè aquestes coses no se poden explicar. Això ja s'ho va explicar el mateix autor i el lector després ha d'entrar dins ella. Jo no vos diré. Ara, sí que vos diré que és una història que està molt ben construïda, i que en el mateix temps els personatges que intervenen dins d'aquesta història per mi tenen un gran valor, no just literari, sinó fins i tot jo diria que un interès simbòlic pel que representen dins els seus propis mons. Per exemple, ja abans he parlat d'Estinent Pou, que és lamentablement no és en Jaume Fuster, com altres personatges que ha tret altres novel·les seves negres, però perquè, clar, vull dir, Estinent Pou per mi té unes coses més fotudes, però que en aquest cas m'ha interessat molt, i és que és un punyetero tinent de la Guàrdia Civil. I clar, un no pot oblidar la Guàrdia Civil de l'època del franquisme, i això li costa molt. Però, en fi, està molt ben construït, Estinent Pou. El mateix Andreu Julià, que és el periodista, que és el qui cerca informació, el qui ha d'escriure sobre un cas d'un assassinat, o que troba una persona morta, precisament a la platja dels Dols, que és una lota que estava fent una investigació, un treball, que és de Joana Borràs, que fa un treball que això torna a tenir molt d'interès per mi, sobre una revista que és Black Mountain Review, que aquí, jo suposo que aquí ha cercat documentació, hi ha cercat molta feina, se nota perfectament que hi ha una feina d'investigació bastant sòlida, en aquest sentit, i que, clar, se troben els cadàvers d'aquesta persona que estava estudiant això, que és la Joana Borràs, i que la troben allà mort i assassinat. I, a més de tota la història que hi puc haver dins la revista, n'hi ha un especialment, que és el que on ell, bàsicament, s'hi referma i està treballant en profunditat, que és un conte inèdit de Chester Hanks. Conte inèdit que els estan cercant per saber, perquè segons aquest conte inèdit, la lectura possible d'aquest conte inèdit resoldria el cas de l'assassinat de Jan. Però no vos contaré res més! No vos contaré res més. En el fons, ben en el fons, o tal vegada a la superfície, tot aquest món dels personatges que vos he dit, que falta un altre, que és el professor Cardell, també, o un altre personatge que per mi el vaig trobar exquisit, que era la Manolita Black and Decker, un travestit realment excepcional, vull dir, un gran travestit. Són excuses per mostrar-nos geogràficament
sociològicament i intel·lectualment la Mallorca d'ells, d'abans, d'ara, i si la cosa no se soluciona, del futur i tal volta de sempre. Aquesta Mallorca, aquí on realment els depredadors l'estan destrossant i fent 100.000 mesquineses com se pugui imaginar. Jo crec que en el fons, jo no me vull dir, llegiu la novel·la, val la pena, és una molt bona novel·la, i Sebastià, enhorabona. Bé, se suposa que ara veurem qui és capaç de superar això, és impossible. No, moltes gràcies, Toni, per les teves paraules. Hauràs de pagar un cafè, de gràcies. Però en comissió no l'engaia, no se'n això no ho sabem. No, jo avui estic especialment content per unes quantes coses. Enguany, l'any va començar amb en Toni, assegut a l'altre costat. I amb en Miquel Vicenç està per aquí. I és una manera d'encaró. I a més, en Toni fa referència a en Toni Figuera, que és aquí. Si jo escric, i ell no ho ha explicat, és perquè en Toni Figuera el va dur a fer una conferència un dia a l'institut. I no, espera. I aleshores ja vaig dir, jo ens agrada musicalment perquè pots xerrar del que vulguis i a més també de llibres, saps? I això s'adaptava. En Toni ha dit una cosa molt interessant al final de tot. Ha dit molt interessant, però al final ha dit lo de la visió sociològica, etc. Jo crec que la novel·la negra avui en dia només té un objectiu, que és no respondre, sinó interrogar-se sobre per què. No és important què ha passat ni qui ha anat aquí, sinó per què una societat ha arribat a un moment en què ha permès que passin aquestes coses, des de la societat fins a la destrucció d'un territori en total normalitat. I que, a més, hi hagi una gran massa de gent que se senti absolutament indiferent envers en aquest procés de destrucció. La novel·la negra intenta respondre per què o intenta interrogar-se sobre els perquès possibles sense tenir respostes. Si a més tingués respostes, sí, perfecte. El que fa és intentar mostrar una societat. I jo he intentat mostrar un poquet de lo que jo penso que és Mallorca. Ja sabeu que la teoria aquesta que diu que el món se divideix entre Mallorca i fora Mallorca és més absoluta que mai i més certa que mai. Basta veure que primer va governar el PP de Mallorca i ara governa fora Mallorca també. És curiós. Jo crec que la novel·la negra avui en dia és la gran novel·la social. Si en Cervantes aixecàs el cap i sobrevisqués l'impacte contra la làpida, faria una paròdia del Falcó Maltès i no una paròdia d'una novel·la de cavalleries. Perquè la novel·la negra és el gran gènere, el gènere més llegit del segle XX, jo crec que ho serà també del segle XXI, entre altres coses perquè continuem necessitant herois, d'alguna manera. Jo crec que els herois no són només els personatges de les novel·les negres. Un heroi és un manobre que fa 4 mesos que no cobra i se'n va a les 7 del matí quan cau la serena a la vestida, o un manobre o un heroi és en Carles Riba traduint la idea amb aquell diccionari, o un heroi és un senyor que feia una tesi doctoral a la màquina d'escriure l'any 1960, que per consultar un document havia d'anar a Berlín si feia falta, que estan els seus dos béns i en tot el que implicava viatjar fins allà. Això són herois, no? Un heroi és una persona que funcionari que li han retallat el sou i que no sap si li tornaran a retallar o no i que continua intentant ensenyar la gent, perquè en aquest país resulta que continuem tenint Conselleria d'Educació. I jo me demano, però l'educació no és una cosa que s'ha donat cadascú a casa seva. Hòstia, hauria de ser la Conselleria d'Ensenyament, perquè els professors el que haurien de fer és ensenyar coses. Educar, els pares, antigament ho solien fer, més malament, però ho solien fer. Ara sembla que, a més d'ensenyar, també han d'educar. No ho sé, també hi ha bastant de professors que són bastant d'herois, no? I de tot això parla aquesta novel·la. Aquesta novel·la comença amb una professora d'universitat assassinada a la primera pàgina i no és una Maria de Pau Janer, això ja ho vaig fer la novel·la anterior. Per tant, ja resolvem aquest dubte ràpid, en aquest cas és una persona bona, perquè ens entenguem.
que estava investigant sobre novel·la negra aquí i investigant precisament sobre una d'aquestes coses rares que passen a Mallorca, que és que tot el món acaba passant per aquí, no? La Beat Generation, possiblement és la generació més influent de la literatura americana, per bé o per mal, neix a Mallorca a s'imprenta el còmic. Això ho trobareu a dins les pàgines de la novel·la. Benjamin Henrich fa un concert i se carrega una discoteca a Mallorca perquè en so màstil de la guitarra pega contra el soci i l'esbuca. Això també passa a Mallorca. I com aquesta, moltes i moltes altres coses que jo crec que mos amaguen volgudament perquè mos volen fer creure que no són tan importants i que això són una terreta de pobres treballadors de la indústria hotelera, amb sort, els que tenen feina, ni que sigui de temporada. No. Jo crec que aquí hi ha hagut un moviment cultural de primer ordre i pot continuar sent, si mos deixen, i mos l'estan amagant la nostra història contínuament i aquesta novel·la la vol reivindicar de qualsevol manera. Jo crec que la manera més fàcil de fer-vos una mica de bola i d'ensenyar-vos, perquè jo aquesta novel·la el que he fet és criticar-ho tot. El meu objectiu és això. Jo crec que els escriptors intentant fer dues coses. Una és crear felicitat i l'altra és provocar reaccions. Si aconseguim que una persona sigui feliç llegint una pàgina o si aconseguim provocar una reacció a un sol lector, benvingut sigui un llibre, benvingut sigui la nostra feina, les hores que hem passat i això. Evidentment que ens agradaria provocar reaccions a milionars de persones i provocar felicitat a milions de persones. Però això ja és una qüestió que no entrarem nosaltres, els mercats ja sabeu com van, les editorials, els mons, les llibreries, ara no mos queixarem perquè va tu a dir, mos queixant tots i tampoc no importa. Així que jo el que vaig fer va ser criticar-ho tot, començant pel model turístic i passant per la Universitat de la Bolognesa. La Universitat de la Bolognesa ja sabeu això que és, no? És el sistema en virtut del qual tothom està dins la franja notable, però ningú està dins la franja d'excel·lència i ningú està dins la franja dels suspesos. Quan jo estudiava hi havia un professor que deia no, és que aquí només aprovareu el 30%, ara només suspendreu el 30%. Perquè són números i els estudiants són clients de la universitat. Se suposava que les universitats estaven fetes per crear elits, per crear per moure l'estímul intel·lectual i ara què fan? Que els estudiants brillants s'avorreixen perquè els fan fer 35 pràctiques i els estudiants mediocres se salven perquè en les 35 pràctiques arriben a un nivell que no tenien. Això, el model turístic, el model de territori, el model de tot, és el que jo he intentat criticar. I ho veureu només sentint la primera pàgina i mitja de la novel·la, que jo crec que és la millor manera d'intentar acabar això a una hora prudent, a més. El primer capítol se diu Sense sentiments. El cadàver de la professora col·legiava dins l'aigua com les despulles dels cetacis que moren en alta mar i que de tant en tant són arrossegades fins a la platja i ens recorden que estem envoltats de criatures de mides tan sorprenents que si els guiris que omplen les nostres platges cada estiu les sabessin, potser es farien una passa enrere, abans de fotre's en totes les seves potingues olioses dins del brou calent que és la Mediterrània al mes d'agost. Clar que els cossos d'aquestes bèsties sempre arriben a l'hivern i les fotos publicades al diari tenen més morbo per la població autòctona que no per als forans, que són incapaços de llegir ni una sola línia d'allò que diu la premsa del lloc on estiuegen, perquè per a ells el que es necessita simplement és una platja amb arena fina, a menys de 10 minuts de l'hotel, i una bona embosta de gerres de sangria o un enfilall de botelles de cervesa gelada. Això són vacances i no qualsevol altre pla que impliqui haver de malbaratar la neurona única en res més que no sigui emborratxar-se o posar-se a morar. Feia un dia serè, calmat, i si no fos per la humitat tallant i els escassos 9 graus de temperatura arran de mar, ningú no hauria dit que estàvem en ple hivern, perquè el sol lluïa esponerós al mig del cel. Feia massa temps que no plovia a Mallorca. Bé, tampoc no era estrany. De fet, mai no hi ha plogut gaire els mesos de gener, excepte els anys climatològicament rars que feien posar en dubte totes les teories sobre els canvis climàtics. L'amo en Pep i na Maria del Mar, la seva dona, badaven uns ulls com taronges. No es podien creure que estaven bé. Una dona en roba interior rebotida i inflada com un bòtil, surant en la cara cap per avall i els peus iniciant un solc just allà on s'aigua barregen l'arena i el mar, on els infants juguen durant els estius aliens a les preocupacions dels seus majors
ben empastifats de crema amb factors de protecció estratosfèrics per tal de prevenir la possibilitat d'un càncer de pell. Allò no era cap joc, i la Montpet va treure el telèfon mòbil de la butxaca i va telefonar a la policia local de Ses Salines. Per primera vegada li veia la utilitat del telèfon que els havia regalat la seva filla, que insistia i insistia que no sortissin a caminar sense aquella nosa dins la butxaca que mai no se sabia què podia passar. Fins aquell dia la Montpet no havia telefonat mai, només l'havia fet servir un grapat de vegades per rebre telefonades, normalment dels seus companys de partida de truc, que l'avisaven o bé que algú d'ells no hi aniria o bé que havien decidit canviar el bar de la partida si de casualitat l'habitual tancava per qualque raó. La Montpet no hi anava mai al bar, només un pit per setmana, el dia que li tocava fer la partida, i per això no estava mai alertat de si en Joan, el propietari, aquell dia tenia alguna feina o no. Seria la primera vegada que faria servir el telèfon mòbil per cridar a ell, i ja estava ben segur que el que els havia de dir als policies locals no els agradaria gens ni mica. A ningú no li agrada gens que li fotin en l'aire d'aquesta manera al barranc. Era tan fàcil fer un programa electoral i pensar una mica per poder-lo dur a terme, Llàstima que el polític mai no comptaven amb els ciutadans per a aquestes coses. Només en volien un cop cada 4 anys, just per mantenir el sistema o per fer-ne una petita inversió canviant les persones que hi estaven. No m'he deixat saludar. Ah, no, que no els m'he deixat. No, són Santamina, però. Just per mantenir el sistema o per fer-ne una petita inversió canviant les persones que hi estaven al capdavant. No per pensar a canviar la manera d'organitzar-se, no per crear una democràcia realment participativa. La separació de poders i l'estat de les autonomies eren dues de les fal·làcies més grans de la nostra beneïda democràcia reformista. Jo vull fer una pregunta una mica innocent, bé, no sé si serà innocent o no, però escoltant-vos a tots dos m'ha donat la sensació que la novel·la negra, així com vosaltres l'enteneu, és una mica una novel·la moral. Jo crec que no és novel·lista negre, és que té una conjunció moral. És que és novel·lista, és poeta, és artista, en general té una determinada estètica que no és res més que la plasmació d'una ètica. I per tant, és vera que per Ventura la novel·la negra permet fer més crítica social, però jo crec que tot el procés artístic transmet també una manera d'entendre el món. Crec que no és necessari tenir cap visió. Vull dir, el que sempre hem dit, hi ha literatura en majúscula o literatura en minúscula. Per tant, vol dir, la novel·la negra pot ser literatura en majúscula. I és que, clar, la novel·la negra, precisament, no se conforma com podria ser la novel·la policíaca de l'època de Agatha Christie. Ai, Déu meu, Agatha Christie. A més, mos va treure Pollença, mos va desgraciar Pollença. Mos va desgraciar Pollença. Ben igual. No com Agatha Christie o com en Sherlock Holmes, en Conan Doyle, que aquest sí que és un gran novel·lista, o en S.S. Van Dyne, que és una altra molta diferència. Però aquests, el que fan, la seva novel·lística, no posaven en qüestió mai la societat. En canvi, bàsicament els novel·listes negres, no just els nord-americans, els francesos, els italians, els catalans, aleshores sí que qüestionen la societat. Perquè jo crec que realment, com passa dins qualsevol altra novel·la? Qualsevol altra novel·la? Bé, jo penso això, Això és pollastres teu, a mi no m'emprenya. En primer lloc, felicitar-lo i volia que me concretara sobre aquell famós article que vostè va escriure sobre l'actual conseller. Li vull agrair la seva valentia per l'article que va fer sobre l'actual Maria Salom, que la va posar en el seu lloc, i volia saber si va continuar vostè les col·laboracions amb el Diari de Balears
i espero disfrutar d'aquesta novel·la que, per lo que he sentit i he escoltat, crec que serà molt bona, i veig que hi haurà una relació entre la Maria, desafortunadament o afortunadament, i el seu llibre. Moltes gràcies. Gràcies. Les col·laboracions en el Diari de Balears jo crec que continuaran, però no de la manera que... És a dir, no continuaran en forma d'article d'opinió, continuaran en forma d'entrevistes una cada setmana, per lo que sé ara, i després d'aquest... Clar, el Diari de Balears està vivint ara un procés de reconversió important, en el sentit que hi ha una fusió amb el diari Ara. Jo crec que a la llarga tots hi sortiran guanyant, en el sentit que jo crec que no té cap sentit que un diari en català fet aquí sigui dependent de les agències i de la forma de veure el món de les agències de fora. Jo crec que la incorporació de l'Ara ha donat als diaris de Balears més informació sobre països catalans, que abans no era, i sobre una manera d'entendre la política en clau nacional, que tampoc no era. I jo crec que és important. Ara hauran de veure com se resituen, i això no s'ho pot fer en un dia, vull dir, com se reconverteix l'actual diari per mantenir la política de proximitat, que jo crec que la informació de proximitat que jo crec que hi ha. De fet, avui, per exemple, jo l'he fullejat i estic molt content de veure que la secció de cultura, que en principi havia desaparegut, avui he vist que tornava a aparèixer, a la part darrere. S'han de fer canvis, ajustos, no és fàcil. Recordo que quan el Diari de Balears va néixer, en el principi tenia immenses pàgines de seccions que amb el temps se van anar ajustant. Jo demano a tots els lectors que tinguin un poquet de paciència per veure com s'acaba d'ajustar tot. Supos que fins després de Nadal no se veurà exactament com queda i com quedar amb els col·laboradors que hi havia. En tantes coses hi ha menys pàgines i tots no hi cabem, no? Vull dir, i si hi ha d'haver-hi qualcun sacrifici, i jo he de ser un sacrificat per tal que els lectors d'aquest país tinguin informació de països catalans i tal, però jo, benvingut sigui. Crec que el suplement de cultura canviarà, que canviaran moltes coses, i que s'haurà de veure tot. Pel que sé, jo faré entrevistes als diaris, no sé exactament com, s'ha d'acabar de definir, i crec que continuaran les crítiques culturals amb uns tons diferents, etc. I continuaran havent-hi ressenyes, intentarem que hi hagi més ressenyes de llibres publicats a Mallorca, perquè ara el Diari de Balears no està repartint el suplement de llibres del diari Ara, però crec que la intenció és que a partir de gener el suplement de lletres, que està molt ben fet del diari Ara, també sigui repartit en el Diari de Balears. Llavors, el suplement fet aquí haurà de complementar aquesta informació. No tindria sentit que sortissin dues ressenyes la mateixa setmana de dos llibres, una feta a Barcelona i l'altra feta aquí. S'ha de coordinar una mica tot, i això implica una mica de temps. Supos que hi ha hagut sacrificis, supos que desgraciadament, i això és el pitjor, hi ha hagut companys que han hagut d'anar-se'n al carrer perquè l'estructura de pàgina no permetia aguantar-ho, i jo, si això significa a la llarga que el Diari de Balears visqui 15 anys més o 20 anys més, i que a més els lectors d'aquí tinguin un producte d'informació amb visió de països catalans, benvingut sigui, espero que sigui aquest el camí. Ara, això hauria de contestar-nos el director del Diari de Balears, els seus cares, he aparegut 2 dies per allà, he vist el diari, he vist el no sé què i tal. Pel que fa a Ana Maria Salom, jo crec que mai hi ha hagut bons temps per la cultura i ara sembla que directament no hi ha temps per la cultura. La cultura no existeix dins l'agenda política del Partit Popular i encara manco dins l'agenda política del Consell de Mallorca. No és que abans existís molt, perquè també podríem intentar dir què ha fet el Consell de Mallorca en matèria cultural en 4 anys, que no fes abans. Vull dir, propostes no, poques, no sé, però el que està clar és que ara hi ha una voluntat de genocidi cultural manifesta i d'extermini cultural manifesta, i de cap a la llengua catalana ja n'hi parlem, no? Jo crec que volen acabar en la cultura en general, perquè la cultura el que fa és fer pensar, i quan la gent pensa, de vegades voten coses que no han de votar, no? I això no interessa, però vaja, si aquest senyor que tinc aquí de vora va arribar a publicar un monogràfic com era Franco i fins aquí amb
hem arribat i hem tingut temps pitjors. Jo crec que també en sortirem d'això. Si tots hi feim molta feina, hi haurà molta voluntat. Ara, si venim a queixar-nos, al tanto. I jo crec que els novel·listes també tenim una part de feina a fer que no és l'únic. Que jo crec que tota la societat hauria de fer qualque cosa més. Vull dir, no basta que surtin aquí les 1.000 o 2.000 o 5.000 o 20.000 o de 5.000 persones. O que aquella famosa manifestació contra la llei d'espais naturals, que en aquella llei es va dir jo tots els nens no han vengut. Les manifestacions més grans de la història no deixen de moure només 40.000 o 50.000 persones. I resulta que aquí en poden votar per 700.000. Voten la poden. Vull dir, ja està. I és ben legítim. El fotut seria que no poguessin votar. Hem d'acceptar les regles del joc i hem de lluitar per fer una oposició. Jo crec que s'ha de lluitar perquè els que estan a fora, a les institucions, facin una oposició el més dura i a la vegada constructiva possible i perquè la societat civil estigui cada vegada que facin una cosa, doncs pam, una protesta i que això sigui realment ingovernable. Ens hem de tanquen Ràdio i Televisió de Mallorca, abans que parlaria un parell de coses. Tanquen Ràdio i Televisió de Mallorca, doncs morenan 400.000 tios davant de portes control i que no puguin entrar. Com a mi, que no puguin anar a aprovar el decret de treure la gent de fora, que no se puguin publicar el boí. Hi ha tantes accions possibles a fer, però tots haurien d'estar disposats a fer qualque cosa més. No sé si ho aconseguirem, però idees no falten. Gràcies, adeu. Com diria el Rajoy. Si no hi ha cap altra pregunta, qualsevol un buitim de presentació.